Jesús! Toma ja! Benvinguts un dia més a l'això de Halloween, a la Halloween, que bueno, no sé si és el primer, el segon o el tercer vídeo, però és igual, jo dic així, que avui farem una recepta d'aquest llibre, vale? Farem dos. Una que és salada i una que és dolça. De moment comencem amb la dolça, després ja farem la salada i ja ho he de tirar jo i ho penjaré com bonament pugui, si és una o una altra. Aleshores, veniu, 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 veniu. És de les festes i banquetes de Harry Potter, vale, aquí així, i anem a fer això, a veure, un moment, que trobi. Els K-pops voladores, que són escombres, vale? La recepta posa una cosa i jo m'inventaré un parell o tres, però bueno, no passa res. Jo crec que algun dia, algun any, farem una recepta tota sencera del llibre. Però avui, però avui no. Alguns invents també, vale? Doncs comencem amb la recepta, que us dic el que necessitem. Necessitem xocolata negra, vale? Que ja l'he pesat, que posa 60 gramos. Doncs pues aquí, així, mira, 60 gramos. Que ja està posat. La mantega que hi ha aquí, que posarem 6 cullerades. Una tassa de sucre, que li posarem mitja. Així, perquè sí. Dos ous i 3/4 de tassa d'aquesta, vale? I recordeu que jo faig servir això, que m'emola més, que està pesant les coses perquè és un rotllazo que te mueres. Però ja està. Qui vulgui pesar, allà ell i su conciencia. Aleshores, abans de començar a fer tot això, posem a calentar, a precalentar el horno, que el posem. Hi! Ha! Hi! Ha! Vale? Que el posa 175. Aquí. Arriba i abajo. Arriba i abajo. Arriba. I el posem a 175. Ja està. I vagi fent. Aquí posem. Arriba i abajo. Després aniré així, gravant, i anireu tots marejats perquè va bé, Però bueno, que aquesta no té estabilitzador, perquè no són el temps. Aleshores, 6 cullerades, que ara les posaré i farem un tall de l'edició màgica, perquè si no és un rotllazo, i anirem fent, vale? Ja està, més o menys, és mitja tableta d'aquestes així, mal menys. Tampoc ens posarem aquí tiquis-miquis. Els que són, de finos, de reposteria, han de ser tantos grans, de ser que... Nosaltres ho fem a casa, més o menys. I ja està. Tenim aquí, ho posem al microones, vale? Jo he posat el bol gran perquè ho barrejaré tot al mateix puesto. Ara es fa 30 segons, treus, remenes, 30 segons, treus, remenes, vas fent, fi que no se't cremi la xocolata. Vas fent 10 segons, ara trec. Ara 15, ara 20, i tu vas pipant a veure què passa i ja està. Mareu, eh? Mareu, que el bé que està, així, ja el posarem. Tardes, nai menys, i ara li posarem el sucre, que posa una tassa, però nosaltres en posem menys perquè no ens agrada tan dolç. I a més, si li poseu carmel i feu bé la recepta, doncs, pues, ha quedat més dolç i no... Ah, no d'això? Ara, mitja tassa, aquí, pa dentro. Fem així, remenes, xos, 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 xos. Los huevos, un huevo. Adentro. Te laves les mans, te poses aquí un moment la part. Te laves les mans, te seques les mans i remenes. Un altre huevo. Obres, la partes, te laves les mans, te seques les mans i remenes. I ara la farina, cola d'or, tassa d'un quarto, i com que són 3/4, doncs són 3 tasses. Això, ai, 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 com ensenyo els nens a fer matemàtiques? Com fem les integrals i les derivades? Bueno, les integrals no, els números racionals... Doncs amb això, és que... A vegades ens inventem les coses, una, dos, i tres. Ara aquí també serà així, superràpid. Sí, mira, mira. Ai, no tens les vergonyes, eh? Quines són les vergonyes? Les coses curtes. Ah, no. No, que donis els pantalons. Per fer. A vegades poso la sabareta i les calces, i ja està. Avui tinc la decència. I aquí remenes, mira, mira, mare, vine. Així. Remenes, tot així, i
que quedi ben integradito, que diuen les fluencers aquestes. Però com que no sóc fluencer. Jo sóc pallacenser. Tu què ets, Aurora? Pallacenser. A veure... És que van totes tan flipflis i flau, fals, però no sé què, però no sé quantos i no sé què. I són totes tan fines que jo, a mi, no... No te da, no te da. No me da tanta cosa d'aquesta. Mira, ja està. I el que farem és... safata de forno. De forno. De forno. I pa dentro. Tot així directe. Sí. Sí, sí. I les escombres quan surten? Al final, això, ara és per fer la massa, per fer les escombres. Després es posa al forn, es treu al forn, es matxaca i es fan boletes. Que aquí... estem fent el biscotxo, estem diguem-ne. Estem fent el biscotxo per les escombres. Que si et fa mandra, agafes un biscotxo normal que venguin al súper, el compres, el tritures i ja està. I menys complicació. Però si no... es fa així i ja està. Jo et diré una cosa, eh? Te digo una cosa? Dime. És que a mi sense estabilitzador no m'agrada perquè tinc el mal de Sant Víctor. Bueno, ja, però és que no el trobo, no sé on el vaig deixar. Saps què vull dir? Jo estic aquí gravant però veig que vaig tremolant. Bueno. Amb la qual cosa, perdonin, perdonin, senyors, perdonin. Bueno, sort que la càmera en té una miqueta, però bueno. Sí, bueno, ja, però... La càmera fa el que pot! Sí, la Mar també, eh? La Mar ja demana disculpes davant mà. Espera que ara l'Aurora es carrega la paradeta. Vale, ja vas fer així una miqueta. A veure... Tititit. Una mica així. Si és més petitet no passa res, vale? Vale, així, vale, patapam. Patapam, mira, hem tardat tot, 12 minuts en fer-ho, amb la xerrada i amb la tonteria, i ara vine a gravar, i un moment que estic no sé què. Pa dintre, romerales, uns 20 minutets o fins que surti el palillo així sec. Com el petitet i finet que és 10 minuts així ja està. El traiem del forn, el deixarem refredat i ja després continuarem. Vols? Perquè no es veu res. Espera, una, dos, tres. L'humus! Ara, això. Bueno, en segona part de... anem a fer unes escombres i ens inventem la recepta del llibre aquest d'aquí. Continuem. ¿Vale? Bueno, la primera part l'hem fet bastant bé. Ara ve la creació... Aquí posa que es necessita caramels, o sigui, caramel de menjada, d'això de trossets. Què passa? Que si tu li poses el d'eucaliptus, pues no queda bé. Has d'agafar d'aquest tipus d'ornaments, que és el tofe de tota la vida. ¿Vale? Aleshores, com que no en tenim, anem a fer nosaltres. Com? Pues una mica així a ojo. ¿Vale? Entonces, venim aquí, bueno, ja vinc jo... Posem sucre aquí, així. Si trobeu alguna recepta que us posi les quantitats, bien, ui. Si no, pues ho feu com ho faig jo. El que vendria siendo a ojo. Mira, aquí s'ha fet una pilota. Es fa així. Li tiren un rajolinet d'aigua que quedi així ben mulladet. Mira. Vull? Sí? El poses al forn, al forn no, al foc, fuego medio i patapam. Jo el faig amb una olleta d'aquestes així perquè després el sucarem, les escombres perquè quedi la part marrón. Mentre això s'està fent, el brownie aquell que hem fet abans, així... Digue-li brownie, digue-li... Pa de pessic, d'això, s'ha de fer... Posar-lo aquí... I... Triturar-lo, o sigui, per això no fa falta que quedi ben posat i ben... Això anem fent gros. No, sí, m'hi ha quedat, però... Si teniu una processadora d'alimentos, la podeu posar també. Jo crec que nosaltres tenim, eh? Sí, però és que després no embrutar, perquè no tinc gas després de netejar. Molt bé. Llavors això, si no, també pots agafar i poses els nens a fer així. Tal qual. Molt bé. Molt bé. Això ja està fet, d'acord? Aleshores, ara per fer que quedi així del tofe, se li posa mantega, no vull vinar, ja ho veuràs, que ara això farà... Patachof,
poseu una mica de Nutella. I se li pot posar nata o llet. Jo li poso aquí una mica de llet. I fa xup, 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 xup. Però és normal. Ah, ah, ah. Jo ho faig a ojo. Llavors ara aquí s'ha de remenar perquè no se t'enganxi, que se m'està enganxant. Se m'està enganxant. I s'ha de remenar. Així. I està vigilant que no se'ns cremi el drap. Veniu, veniu cap aquí. Aquest és el primer caramel que he fet, que se m'ha cremat i no se m'ha enganxat bé i no hi havia jo que no anava bé. I llavors n'he tornat a fer un altre exactament igual a ojo. I ara veieu, aquest sí que té... Aquest sí que té la consistència, que se m'ha cremat, se m'ha cremat. Estan, corre, vine, grava, que se'm crema. Ah, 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 ah. I se m'ha cremat. Doncs pues ja està, no té més. Aleshores, aquí posa que desfem el caramel que posa no sé què, que ho posem aquí desfet i després que unes bolites de caramel per fer després la cobertura de fora. Total, que és massa caramel i massa lió. Entonces, jo el que faig és queso crema de tota la vida, Filadèlfia, per no dir marques. Llavors, doncs, ha quedat ben picadet perquè al final m'he cansat i ho he fet amb el processador d'elementos. D'elementos? D'elementos, vale? I aquí, doncs ara li tirem, més o menys és mitja pot, d'aquest. Sabeu com quan érem petits, que tu li deies a la teva mare, mama, i això com ho fas? Doncs una mica d'això, i li poses una mica d'allò, i com fas el fricandó? Doncs pues mira, li poses una mica... Com fas el caldo de Nadal? Doncs pues li poses una mica... Diu, bueno, però amb grams... Bueno, una mica, ja ho veus? Doncs pues és això, vale? Que després... És que després hi ha 70 milions de receptes de... La mejor crema de chocolate del mundo. La mejor no sé què del mundo. La mejor... I tu poses a internet i n'hi ha 70.000 les mejores del mundo. Doncs pues jo me la faig a la meva manera. Ai, sí. I mentre estava fent lo del caramel i desfet una mica de xocolata per després ja tenir-ho fet, perquè quan tinguem les boletes, poses el pa aquest de salado, poses aquí sucres, ho poses amb una safata del forn i quan estigui la xocolata una miqueta més aviat freda, agafes i li poses el caramel per sobre perquè quedi del color aquest d'això, d'escombra. I ja està, i no té més secret. Aleshores, jo mentre m'entretinc a fer això, la Mar para, al final ho he acabat fent amb la màquina grossa perquè tenia molta... O sigui, estava allà, no acabava mai, he pensat, uf, quina mandra, doncs ja que tinc la màquina grossa la faig servir. Sí, a vegades sóc un poc vaga, però ho reconec i ja està. Si ho pots fer en 2 minuts, perquè està aquí mitja hora, a no ser que tinguis nens, que llavors els deixes allà i que s'entretinguin una bona estona. Ahí lo dejo. Ahí lo dejo. Aleshores, aquí posa... Que agafem 3 cullerades de massa d'aquesta, però jo potser 3, la trobo massa gran, deu ser 3 culleradetes. Aleshores, fem bolita, bolita, palito, palito, suques una mica perquè s'enganxi. Això què és? Xocolata. Això és la xocolata. És xocolata. Amb el caramel i tota la mandanga. No, és el caramel. Palito, vale, perquè es posi així, llavors... Fas una mica de forma de... D'escombra. D'escombra, que també ho pots fer abans. I no pringar-te i estar buscant aquí la manera de no morir en l'intento. Sí, a veure, ensenya'm l'escombra un momentet, un cop acabada la cosa. És que només veig... Vale. Vale? Sí. Ja està. I aquí, uno! Ja ve quin dans. Bolita, bolita. Ara farem així, ara fem la forma. Tus, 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 tus. Formeta així. Tus, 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 tus. Aquí que quedi una mica, pues això, forma d'escombra. Ara deixo una mica de forma. Palito! Palito. El suques aquí una mica, perquè quan estigui sec no es caurà tant la pilota aquesta. I palito. Ara. I ara anem fent, no? Sí, ja anem fins al final. Molt bé, ara. Molt bé. Ara. Ara tornem. Vinga, fins ara. Fins ara. Oh, què estàs fent? Mira, aquí diu que el posis en el congelador a mitja hora perquè es refredi i poder-ho manipular més bé i no sé què, però a mi em fa molta mandra, val? Esperar-me a mitja hora. Aleshores, el que faig és així, amb cuidadín, cuidadín,
les forres amb xocolata i quan sí que les posaré a la nevera perquè fa fred, perquè fa fred, perquè fa calor, si fos més fred ho deixaria a la finestra. Les ganes que tenim sí, que faci fred ja. Ho deixaria a la finestra que es refredeix i quan la xocolata estigui freda farem el mateix procediment amb el caramelo i ja està. Molt bé, molt bé. Dintre d'una estona hi torno, eh? Torno a venir a veure què fas. Vale. Mira. Vale. Les podríem deixar així, quedarien molt bé, però les deixarem a la nevera una estoneta que agafin condensació i després farem el caramelo, que s'ha assecat, però això és molt fàcil. Hi poses el foc una miqueta, es derriteix, els pintes una miqueta així i quedarà amb el color marró escombra. I si no el deixes així, si ets paga com jo. Però ja està. Hola, fins ara. Vale, doncs ja els hem posat a la nevera, estan fresques. Mira, bueno, no cauen. Oh! Ara no cauen, bim! Se m'ha trencat això. Bueno, no passa res, perquè el farem així, l'enganxarem amb caramelo i ja està. Bueno, que després ho arreglo, vale? Però no passa res. I aquí el caramelo que teníem se'ns ha solidificat, l'hem posat una mica en el foc, que queda com, ai, que se me corta i així, però no passa res. Entonces, tu agafes. Pots fer amb un pinzell, vale? Però si no, agafes així i el poses una miqueta per sobre. Ai, ara se m'ha refredat massa. Ara estàs que està en un punt una mica... Ha d'estar en un punt, no dos punts, sinó un punt. Bueno, espera, vaig a veure si... Ha d'estar més líquid. Però bueno, si no agafes amb tot el teu carinyo, amb tot el teu amor, fas així. Sí, amb el carinyo i amb l'amor. I el pots. I si no t'agrada el tofe, que a mi no m'agrada el tofe, me'n podràs deixar alguna sense això? Bueno, i com que no m'estic aclarint, cadascú s'agafarà el seu i s'ho ballarà amb el que vulgui, vale? Ja està. Ja fins aquí, no? I fins aquí. Fins aquí. Família! Ara apa. Després li farem una foto. Això. Apa! Déu. Anem a fer un epíleg sobre el que hem fet abans, perquè hem fet Déu, que l'estem cagant. Vale, he agafat el caramel i tirat per aquí a sobre, es desfà una miqueta la xocolata. Aquest ha quedat una miqueta putrillo, però bueno, queda així. Si no pots agafar caramel d'aquest tipus així... Mira't. I pintar-lo, també. Ah, també. Però bueno, nosaltres fem invents. Aquests de xocolata queden més bé. Aquests que porten caramel no s'acaba de veure molt bé, el color, però bueno. És el que hi ha. A mi és que com no m'agraden, jo t'agraeixo molt que me n'hagis deixat amb xocolata sola. Anem a fer l'aprovació. A veure. Fes l'aprovació. Prova. Però aquest porta cosa? No, aquest porta xocolata. Vale. Està fent l'aprovació? Està bo! I, què passa? Aquí m'he oblidat de posar-li xocolata per l'altra banda, però bueno, no passa res. Està bo, eh? Està molt bo. Per això. Ai, espera! Espera, que... L'humus! Ara ja està, hòstia, a veure, que no m'hi veig.